Precintes trencats on ahir estava vedat l'accés, una falsa imatge de tranquil·litat al carrer Navoira. Falsa perquè la tensió és evident als rostres. Podia haver sigut qualsevol vehicle, podia haver sigut qualsevol agent. L'endemà de la tragèdia, l'asfalt desfet i el formigó trencat ens indiquen el lloc de l'atemptat. Avui un santuari improvisat on desenes de ciutadans han volgut honrar les víctimes amb flors i missatges de condol. Les paraules de Robert tenen setxell escocès, un missatge a la família del com ell anomena joves valents que han perdut la vida. El degoteig de visites i homenatges no ha parat en tota la vesprada. Pues qué mejor que un muñequito de una cosa inocente, de una niña, pues para demostrar que nosotros estamos en contra y que sentimos mucho lo de esta gente. La normalitat també serà difícil de recuperar als apartaments Royal Elysee, just al costat de la caserna de la Guàrdia Civil. Els terroristes deixaren així una segona bomba que els artificiers localitzaren a temps d'una explosió controlada. La casa de Margarita ha sigut la pitjor parada. Explíquenos cuáles son los destrozos que aparecen en su casa. Solo cristales, lo que son cristales son las baldosas y el susto. Un esglai que Palma vol començar a oblidar.